Vaig néixer a Vilanova i la Geltrú, de fet, al Palmerar, que és la parròquia de la Geltrú, l'any 1951, i els meus pares eren tocinaires, la meva família, però el meu pare també va fer un negoci quan era jove, que era, feia un negoci també, que era una fàbrica, de petita fàbrica de sabó, que a mi doncs m'ha influït el resta de la meva vida. Vaig anar a les monges concepcionistes i després quan vaig als 8 anys, als 7, 8, 7 anys, fins als 7 anys i als 8 anys vaig anar als Escolapis, on vaig fer el batxillerat elemental. Després vaig anar a estudiar peritatge, llavors era enginyeria tècnica agrícola o agrònom a Barcelona. Jo era molt jove, feia el quart de batxillerat o preparatori i passaves, ja fèiem aquesta carrera o magisteri o altres coses, i vaig anar a Barcelona i em va anar molt malament. Jo era un idealista, diríem, tota la vida industrial de Vilanova no m'agradava gens, i sobretot influït molt per la meva àvia materna, tota la cosa de que era una família de pagesos, i el seu pare era perit agrònom. Jo volia tirar cap aquí, un retorn al camp, diguem-ne, no? Però em va anar molt malament a Barcelona. Jo era molt jove, tenia 16 anys, i em va anar molt malament, i després vaig venir, quan tenia, després de passar unes certes depressions, etc., vaig venir a l'escola de Vilanova d'enginyeria tècnica, i vaig fer enginyeria tècnica química. I vaig fer tota la carrera, que no vaig, diguem-ne, mai vaig tenir el títol perquè no vaig fer el projecte. N'he fet molts altres, però aquell no el vaig fer. I bé, llavors a partir d'aquí vaig estudiar, quan era jove, també, per una banda, escultura, però d'una manera em vaig presentar en un concurs un dia, que la meva àvia em va comprar una terra d'aquestes refractàries i no sé què, i em vaig presentar en un concurs, però va saber un familiar meu, em van posar en contacte amb un escultor, va fer l'Àngel del Campanar, el Fidel Claramunt, i vaig anar uns quants anys a Cal Fidel fent escultures. Això també influirà amb el que vindrà després. Llavors, per altra banda, vaig estudiar solfeig. Quan tenia 11 o 12 anys, vaig anar a estudiar solfeig amb la Blanca Rosa Bertran, que era una professora de música de Vilanova, una persona important per la ciutat i per la meva vida. Que sempre, jo vaig fer res, com vaig canviar la veu, em costava molt cantar i estudiar, canviar la veu, i vaig deixar-ho. I ell em deia: vas venir a fer dos o tres cursos de solfeig a casa i t'he vist tota la vida pels escenaris. En canvi, molts que han fet la carrera sencera de piano no els he vist mai més. Dic, bueno, jo li deia, és que la música popular té això, que de seguida ets útil i de seguida estàs a l'escenari, ja, no? Doncs per això m'ha passat. Bé, doncs a partir d'aquí doncs hi ha aquest entorn familiar, que una és la plaça llarga, que és a casa de la meva àvia, que era com ara amb el pas dels anys, era com un centre cívic. No hi havia, la porta sempre era una vidriera, hi havia un estanc quan jo era petit, l'àvia va quedar viuda molt jove i era un estanc que era d'aquestes que els donaven a les viudes. Quan jo era molt petit hi havia un estanc, que el recordo perfectament, el van tancar quan jo tenia 5 anys, però llavors allò, aquell estanc, en diem l'estanc allà, i les portes sempre estava oberta i entrava i sortia gent de tota mena, però a l'estiu només hi havia una cortina, però ara seria com un centre cívic, però no existeix aquella societat. Per altra banda hi havia la tocineria, també dels meus avis, i llavors davant hi havia la fàbrica de sabó, que en diem el pati, que és on hi tinc, diguéssim, la fàbrica de sabó encara està igual, les màquines, però ara colgades de fustes, però hi tinc la fàbrica, diguem-ne, on te faig el obrador, on te faig els instruments de música. Entorn social. Bé, als 7 anys ja vaig, als 8 anys, 8 anys tenia, vaig entrar als Llobatons, a l'escoltisme. I vaig fer tot el cicle, vaig fer Llobatons, Minyons, vaig enganxar encara quan van dividir els Minyons en Rangers i Pioners, vaig ser pioner, i vaig ser el clan, o sigui, vaig entrar fins als 16 anys, vaig estar en aquest entorn.
al voltant de... Vaig entrar a Vilanova de Llobató, però quan diem Vilanova em refereixo a la parròquia de Sant Antoni. Però llavors vaig passar, molt de pressa aviat, vaig passar a la Geltrú. Vaig fer tot les... Aquí hi havia el grupament de Vilanova i hi havia el grupament de la Geltrú. Vaig fer el grupament de la Geltrú, que es deia Jofre el Pilós. Això ja és un bon nom. I, per altra banda, em vaig implicar en moviments de la parròquia, sobretot a la cosa del moviment de colònies de vacances, que va tenir una importància també perquè vam ser, com t'ho diria, seguíem el sistema francès de moviment de colònies de vacances, que era un sistema una mica laïcitzant, i amb això vam tenir certs enfrontaments, potser amb l'Iglésia també, però, no sé, vam fer molta feina. Eh? Ja vam publicar un volum que es deia Diàleg Extra, que era una revista publicada, però aquesta era molt gruixuda, i ens la van demanar en molts llocs de Catalunya, perquè hi havia per fer colònies des dels menús, era com un vademecum per fer unes colònies, i va tenir molt èxit. Cap a quin any era això? Això era els anys... jo tenia 17, 18, 19 anys, o sigui, era el 67, 68, 69... Finals dels 60. Sí, finals dels 60. Principis de 70. Per altra banda, també en aquesta època, exactament el 1967, al voltant, tingues en compte que tot el que es feia en aquell moment de cara al país estava emparat per l'Església, estàvem arrecerats a l'Església, no? I aleshores, la festa major de la Geltrú va ser, en primer lloc, podríem el primer combat cívic que vaig lliurar d'una manera important, sense ser-ne molt conscients de llavors. De fet, fèiem una festa major de la Geltrú. Clar, Vilanova és molt singular. Fora de Vilanova potser no es pot entendre això. Tot ho tenim per duplicat. I en un moment donat, quan s'obre a Mart, per triplicat. Però no passa a gaires llocs que Vilanova i la Geltrú eren municipis separats que s'ajunten al segle XVII. Primer fan una mancomunitat al segle XVI, Vilanova i la Geltrú i Vilanova de... Vilanova, la Geltrú i Cubelles, era Vilanova de Cubelles. I és l'únic poble dels pocs pobles d'Europa que el feu no porta... La Vilanova no porta la dependència de... No és Vilanova de la Geltrú. És Vilanova i la Geltrú amb igualtat de rang. Aquest esperit liberal de Vilanova és important perquè ja està amb el seu nomenclàtor del segle catapunt. Eh? Doncs fem aquesta festa major de la Geltrú que ens donem compte, ara vista en perspectiva històrica, fem una festa major alternativa a la de Vilanova. Quan va començar aquesta festa major alternativa? Hi ha un trencament a la Geltrú important, que és que hi ha un aiguat ferotge el dia 12 d'agost del 64, del qual vaig sortir nedant, no, estava a casa de la meva àvia, hi ha una senyal que no l'he esborrat al magatzem, va arribar l'aigua a 1,80 m, dintre de casa. La violència de l'aigua al carrer va prendre un home que va davant nostre, que vam veure que l'arrastrava. Nosaltres vam pujar a l'escala del costat i vam pujar al balcó i ho veiem des de l'aiguat. A l'aiguat de 64 hi ha un abans i un després. La festa major de la Geltrú estava a punt de celebrar-la, que és el dia 15 d'agost, se suprimeix. Llavors estan 3 anys sense fer-ne. Hi ha un canvi, i llavors hi ha un relleu generacional. Entrem en aquesta colla de nois joves, molt joves, liderats una mica el Josep Maria Portes, on hi havia altra gent, eh? Però el Portes era el pal de paller, i fem aquesta festa major, que d'entrada no era molt modesta, eh? Però, des d'anar a collir l'espígol, que encara es acull ara, fins a... Però aleshores comencem a portar gent que, vista en perspectiva, per una banda ja fem els programes en català, eh? Això que és una cosa sense... del 67. El 67 i el 68 és el mateix programa de format, de disseny. I llavors, a partir d'aquí, per una banda, comencem a portar coses, no sé, com a molt progressistes en el moment. Jo què sé, ara no barrejo dates, però portem una obra de teatre que és La Mosqueta, que la dirigia un jove director teatral, que és del Rosante, que es deia Ventura Pons, i es diu Ventura Pons, i per molts anys, eh? Doncs la vam portar. Vam fer un festival de cançó, vam portar el Lluís Llach com a estrella, que va cobrar 5.000 pessetes, i de talonero portava el Cisa, que em va cobrar 1.000, i la Maria Dolors Lafitte, que també... O sigui, fèiem cançó catalana, o sigui, tot el... Fèiem teatre, era un clàssic ja de la Festa Major de la Geltrú, que antigament, bueno, els anys de 40 i 50 el feien en castellà, jo què sé, per dir alguna cosa, clàssics del Lope de Vega, o fent... O a vegades també coses del Segarra, eh? Però
Llavors fem el teatre, al teatre arribem, portem el degoll de goma amb el, amb la... amb la... l'antaviana, per exemple. Però d'aquests, portem els de la claca, quan encara no eren, no havien fet el Mori Alberme. Portem el Xavier Lafitte, que va morir, un titellaire que feia titelles de dit molt... molta gent, ja dic, fem una festa major alternativa, i llavors a partir d'aquí comencem, ens dediquem al programa de la festa major. Fem uns programes que comencen... que, programes, he descobert amb els anys, que es col·leccionen els que agraden. Aleshores, el de la Geltrú va anar pujant i el de Vilanova va anar degenerant. Feien sempre el mateix. Se ha de saber a tots els vecinos com va per la Casa Abierta i les Masies del Término, que aquests dies se regocijo... El... O sigui, el mateix... que jo anava fent un programa cada vegada més prim, més, més lleig, dels anys 40, i encara portaven encara un aire de la República i dels anys 20, dels noucentistes, els de Vilanova. Els de la Geltrú comencem a fer uns programes de qualitat, amb articles i gruixos i impremta i els de Vilanova, això. I llavors explico això perquè hi ha una anècdota molt interessant, que és que quan ve la, després de la mort del Franco, i hi ha un ajuntament de transició democràtica presidida pel pare del Josep Piqué, el pare del ministre, que es deia, com es deia, bueno, l'alcalde Piqué, doncs el tinent d'alcalde, un tinent d'alcalde que era el Josep Maria Contreras i Julià, que ja és mort fa anys, em crida, coneixia perquè treballava a la FECSA i el cap del meu germà gran, que hi treballava, em crida a l'Ajuntament i em diu, escolta una cosa, t'hauries de cuidar del programa de la Festa Major, voldria que féssim un programa com els que feu a la Geltrú. Exactament, em va dir això, el programa oficial de Vilanova. Llavors jo me n'encuido. I vaig tenir una entrevista amb l'alcalde Piqué. Vaig ensenyar, diguéssim, va passar per va donar el vistiplau, no? El vaig proposar, vaig fer un programa a l'estil que fèiem nosaltres, perquè me'n vaig encuidar jo. El 76, però el 77 ja van fer un estil del mateix. Però fes això, la Geltrú, en aquest sentit, va ser important perquè dèiem que era la més popular de Catalunya, dèiem nosaltres, perquè l'organitzàvem a nivell molt... al poble, fèiem aquesta... No, vull dir que va ser la primera, i això vam estar... ens en vam estar bastants anys fent-ho, fins... he estat buscant... crec que fins l'any 85 o 86, que vam fer... l'últim programa que vam fer, es va dir, vam fer un diari satíric, que cada un, bueno, fèiem, vam fer com una sessió, ens trobàvem tots, la tropa que treballàvem amb el programa, i tot, fèiem una pluja d'idees i llavors repartíem els papers. I reiem molt. Els guàrdies van venir, que els veïns van d'això, i van dir, hem de tancar les finestres, o treballem suant, o si hem de baixar la veu. Vam decidir tancar les finestres i continuar. I vam fer un programa, es diu La Geltrunenc, que un dels figures estrelles fa articles, i va ser el Francesc Marc Álvaro, el famós periodista, que llavors era molt jove, i sempre he tingut una relació molt, molt estreta amb moltes coses que també després m'han influït. Ja que estem amb això de la Festa Major Alternativa, aquesta de la Geltrú, com era a la cultura popular, el món festiu a Vilanova o a la comarca, vaja, el que tu coneixies, en aquells anys teus d'infància i primera joventut? Què recordes de tot això? Jo, respecte a la cultura popular d'aquesta època, de la meva infantesa, hi havia una centralitat que podríem dir és la que obria la porta, que era el Corpus. I aleshores jo vaig néixer a la plaça Llarga, i a la plaça Llarga es feia un gran altar enmig de la plaça, amb tota la catifa, però no solament això, sinó que el carrer de la Lluna, que és el carrer de la casa que jo vaig néixer, està encarada al carrer de la Lluna, que és un carrer molt curt, i sentia ja poc abans de Corpus, el primer senyal de que es movia alguna cosa, ensejaven els grallers, perquè hi vivia el Paco, i llavors el Mostet també estava allà, que eren el Mostet és el graller que em va ensenyar a mi, i hi havia l'Eduard Vidal, que era un músic que tocava de timbaler, llavors ell era un músic professional, va ser acordeonista i va ser l'orquestra, l'Eduard Grup. Ensenyaven a cal Eduard Vidal, que està al carrer de la Lluna. I aleshores jo sentia les gralles i sentia, calla, que bé, sé que veuré els gegants.
i efectivament els gegants sortien per Corpus i ens implicàvem amb les catifes i alfombres, dèiem, i aleshores i recordo molt bé, jo que sé, a la processó de Corpus tiràvem flors sobre les nenes, les noies, que ja quan teníem una mica, quan érem adolescents, doncs hi havia, recordo molt, el Corpus el recordo com un element que obria l'estiu, no? I a partir d'aquí, doncs, com a centralitat, doncs, penso en el Ball de Bastons. El Ball de Bastons feien una modalitat que anaven, no sé si era a la vigília sortien al Cercavila, però després anaven sols pel carrer i feien l'exhibició. I amb una figura que s'ha perdut, per exemple, hi havia un senyor que no tocava, que portava una bossa plena de bastons per fer reposició dels que trencaven, que en trencaven uns quants. Aquesta figura jo la recordo perfectament. I després, que ara no. Però eren nois molt forçuts, molts d'ells treballaven al Foment de Treball amb pic i pala, o sigui, gent molt, en aquest sentit, molt humil. Llavors no n'era conscient, ho he vist després, vaig fer un llibre sobre bastons i vaig anar-se a entrevistar quan aquests senyors ja eren grans, no? Però eren molt disciplinats també, o sigui, hi havia una cosa que, per exemple, no es fa ara, quan no trencaven mai la formació. Si baixaven de ballar, continuaven en files, banda i banda del Cercavila o de la processó, per exemple. Hi havia més disciplina. Als gegants no hi havia tota aquesta multitud que hi ha ara, sinó que hi havia normalment un geganter i un que l'acompanyava, o dos, o sigui, eren dos per gegant, i el drac el portava un sol home i un que l'ajudaven per pelosar, o sigui, era un equip, com que tots cobraven aquests, doncs la llei de màxims i mínims, com menys actuants, més diners per càpita. I també els bastons passaven la gorra, i es repartien quartos, o sigui, ho feien cobrant. Tinc aquesta consciència, bueno, hi havia el Ball de Diables. Jo no recordo l'estrena perquè encara no hi era, que el van fer senyors del Foment, però que sí, recordo que eren nois, ara en diríem de la barriada del Tacó, que llavors ens deien la Murcia Xica, i eren nois ja, després ja van ser nois, diguem-ne, també d'una secció popular, més, molt popular, diguem-ne, oi? I bé, no sé, els records que tinc, els circs, els recordo molt bé, que es posaven a la plaça de les Casernes, molt a prop de casa, hi havia circs i a vegades teatres, hi havia els Hermanos Largo, que havien fet la passió en un teatre d'aquests ambulant, en aquesta època, aquests anys 60, ho recordo perfectament. Vull dir que, i quan la cultura popular a la Geltrú, bé, doncs vam fer a partir de... vam ser, com ho diria, recuperadors, clar, pensat molt en geltronenc, que no, sense intervenció de l'autoritat. Tots els balls de Vilanova els portaven els... hi havia un mandamàs a l'Ajuntament que era un conserge major, que era el Josep Serra Alsina, que nosaltres ens va... Jo, com vam començar a tocar la gralla, va dir, ospa, l'heu endevinat, Diu, costa més llogar una companyia de grallers que una companyia de sarsuela. Faig una telefonada i firmo un contracte. Perquè ja s'haig de fer 3 o 4 telefonades. I no en tinc prou. Això és l'Alu, L'Alu, això ho va dir ell. Però llavors, a partir d'aquí, vam començar a la Geltrú a recuperar tota una cosa. Vam fer la cosa del... Vam fer uns gegants, perquè hi ha vingut uns gegants de la Geltrú. Una història llarga i tenim poc temps, però és que després els gegants van desaparèixer durant la guerra, la Mulassa i el Drac va desaparèixer tot, aquí, de manera diferent, però va desaparèixer. I llavors hi va haver un mecenes, que era un senyor que abans de la guerra ja era un mecenes que havia portat els grallers pagant de la butxaca, o els xiquets de Valls pagant de la butxaca, que era el Juncosa Escombriaire, que en d'ell, que es deia Salvador Juncosa, i els escombriaires abans licitaven per replegar la brossa, pagaven. I llavors aquest era... Què feien? Criaven tocinos amb els aliments que d'això, tot el que s'aprofitava, o sigui, els escombriaires pagaven. I aquest era el Juncosa Escombriaire, que és un home que sempre havia fet, va fer molts quartos, i eren mecenes. Li agradava molt la cosa dels castells i les gralles. Havia anat al Vendrell, i havien dit els grallers del Vendrell que l'esperaven tocant la gralla a l'entrada del Vendrell. Allí anava amb tartrana, Tartrana i cavall i tartrana. I aquest senyor va pagar de la seva butxaca l'any 1941, crec que era,
uns gegants per la ciutat, no per la Geltrú. Els de Vilanova van comprar uns gegants de l'Ingenio, que dèiem els gegants. Llavors, quan van fer els gegants els de la gent del Foment, que eren els de l'antic català, que llavors estaven... Durant la guerra, després de la guerra, van desaparèixer totes les entitats culturals de Vilanova i van sobreviure, van anar sortint, una va ser el Foment, que va l'altra va ser el Círcul Catòlic, el règim de l'època va autoritzar, no aquí, sinó tot Catalunya, els cors de clavé, com a cos oficial que autoritzaven, diguem-ne, catalana, aquesta també va ser el coro, però els del Foment van fer la recuperació de tot aquest patrimoni folclòric desaparegut i van començar el 46 amb el Drac i els Diables, Drac i els Diables, 47... No, el 47. El 47, va ser el 47. Van decidir-ho el 46 i el 47 ho van posar en pràctica. Drac i Diables, després va ser Mulassa, no? Després van ser Gegants, no. I finalment va ser Cap Grossos. Revés. O al revés. Gegants, Mulassa i Cap Grossos. Tot per subscripció popular. Però abans de fer això, clar, abans de fer això, no hi havia només que els gegants del Juncosa. Quan hi van haver els gegants grossos de Vilanova, que van fer això, bueno, van fer l'Enric Cristòfol Ricard, es va cuidar artísticament, vigilant l'escultor, fent els dissenys, els bossetos, que encara existeixen i els tenen alguna família. Doncs, què passava als gegants del Juncosa? Que els gegants van tenir les quatre parelles d'abans de la guerra, els van passar a la Geltrú. I llavors se'ls va quedar la parròquia de la Geltrú, se'ls guardaven en un local de la parròquia, i els nois que feien la festa major de la Geltrú, que eren gent de la parròquia, només sortien a la festa major de la Geltrú, aquells gegants. I van dir els gegants de la Geltrú, els gegants de la Geltrú. I un bon dia hi ha un enigma, que jo vaig trigar molts anys a dilucidar-lo, que és que... per allà als anys 60, quan es va... Potser abans que es deixés de fer la festa major i tot, era a principi, a finals dels 50, a finals dels 50, els gegants de la Geltrú passen, no sé si es venen o es regalen, no se sap ben bé, van a parar a la Garriga. I llavors hi havia aquí un vicari de la Garriga, que era mossèn Jordi Mas, que se'n va anar al Camerun. Va passar la vida al Camerun i pues, va venir a morir a la Garriga. Jo pensava sempre que hi ha sigut cosa de mossèn Jordi Mas, això. I un dia que va a Camerun, li van colar un cop de matxet, que li van tallar el braç, que va quedar sense tacte a la mà, el van enviar a Barcelona a operar-lo, i quan estava aquí, això als anys 90, no, sí, a mitjans dels 90 ja era, 95, el meu pare ja era mort, 96, va venir a casa, ell de fet demanava diners per les... va venir a donar el pes pel meu pare a casa meva, que eren molt de la Geltrú, i vaig dir, home, precisament volia parlar amb tu, perquè jo feia 30 anys que volia parlar amb ell, i dic, explica'm això dels gegants que vam anar a parar a la Garriga quan tu eres vicari. I diu, sí, però jo no hi vaig tenir res a veure, va ser al revés, era un capellà de Vilanova que era vicari de la Garriga, que era mossèn Frederic Ràfols, el que van lligar-ho entre ell i mossèn Jaume, el rector de la Geltrú. Jo no hi tinc res a veure. Vull dir, bueno, sort que m'ho aclareixes. Jo que he suposat que eres tu l'artífex. Jo no vaig tenir res a veure, absolutament res, i estan a la Garriga. Llavors nosaltres va quedar aquest mono, que això era als anys finals dels 50, he dit, aquest mono, els gegants de la Geltrú, i no teníem gegants de la Geltrú. Llavors, amb una sèrie de recuperacions, recuperem els gegants, construïm un... Jo que era escultor, en aquells moments, faig uns gegants, em poso a fer els gegants de la Geltrú, i... Aquell mateix any que d'això els gegants anem a demanar per copiar les mans dels de... I quan estan als magatzems municipals veiem una capsa plena dels vestits dels Diables que s'havien estrenat al Foment, pintats pel Ricard l'any 47. I, ostres, que hi estaven, que van, hi havia els Diables cobraven per sortir i anaven a llogar altres festes majors. I es van barallar entre ells. Va acabar a Sitges, una festa major de Sitges, i l'Ajuntament es van enfadar, els van retirar els vestits i es van deixar de sortir a Vilanova i van quedar allà. Però això feia uns anys que estava, potser feia 10 o 12 anys que estaven allà. Descobrim aquests vestits dintre dels d'allò i els traiem a la Geltrú l'any 72, amb motiu de quan es traiem els gegants. I aleshores... que ara les històries es crien d'una altra manera. Diuen que van ser, no sé qui va ser... No, això va anar així. Va ser la Geltrú que vam treure els Diables de Vilanova a la Geltrú. I van fer Diables i Gegants.
I a partir d'aquí van venir convidats els gegants de l'Ordal i els gegants petits de Vilanova, a l'estrena de les gegants de la Geltrú. I llavors van fer, fer una festa major, encara això era el 72. Sempre es diu que la democràcia va ser una inflexió. Mentida. El tardofranquisme ja feien moltes coses que no es feien, que no, es, que no vam esperar la democràcia. Eh? I a veure, i per banda del règim, almenys les autoritats municipals, deixaven anar corda, eh? No impedien. I aquest, un dels casos, clar, per mi és molt determinant també, i estic implicat des de la seva, el minut zero o sota zero, eh? que és el fundador, la funció dels bordegassos, no? Que és el, això ens ho proposem el 71, som una colla d'aficionats dels que anàvem a colònies, que hi ha un pare dels nens que venia a colònies, que ens troba un dia, ens quedem sense votar a la cuina, un diumenge, que era la visita dels pares, i els pares trobem, espolla, què feu? Un d'alta baix, i aquest senyor, que era el Joan Borbonès, teniu les bombones, doneu-me-les. I se'n va cap a Vilafranca. Sense votar, vull dir sense bombona de votar, sense gas votar. Sí, sí, de gas votar. No sense votar. Ens quedem sense gas votar. No, no, de votar, de votar. Exacte. Votar. Doncs ell agafa les bombones i les porta cap a... No sé, un diumenge al matí te vas a buscar, tancat. Ell no sé què hi va anar a treure del llit, no sé què, això. I ell aterrissa amb les bombones plenes que van poder fer el dinar. I a partir d'aquí ell... Veu aquell moviment de joves que d'això i ell s'hi implica amb nosaltres i es converteix una mica en el nostre líder. Anàvem a treballar a la Casa de Colònies i fèiem lectures de poesia a la nit i de l'endemà anàvem a veure castells a la Santa Úrsula a Valls i el Borbonès ens fa agafar l'afició als castells. Tota aquesta colla, que hi havia el Pep Baig, que hi havia tots el nucli de fundador dels bordegassos, hi havia el Sanabre, tota aquesta gent, doncs fundem el 71, ja això passava de l'escolònia del seu fill, passava el 70, el 69, vull dir que, i llavors el 71 fundem els bordegassos, intentem fundar, i llavors els fundem el 72. Llavors sempre va ser per Sant Jordi, fèiem durant molts anys, fèiem una visita, el dia de la colla, el dia de Sant Jordi anàvem a fer una visita a Cal Borbonès a les matinades. I a partir d'aquí, clar, comença tota la meva aventura. Jo, hi ha un moment crucial a la meva vida, que jo no n'era conscient en aquell moment, que és que quan siguen escolta, els més grans que estudiaven a l'escola de pèrits i el viatge final de carrera van anar a Alemanya i van comprar flautes dolces. I aleshores tocava la flauta el Casanova, gent més gran que jo. Eh? El Casanova és... Sí, Jaume Casanova, que va ser governador civil i escussol. I alcalde. I alcalde de Vilanova. jo sí, vull una flauta com aquests que... I el meu pare la va comprar a Barcelona, una Hohner, va comprar quan jo tenia 12 anys una flauta i es va posar a tocar abans d'entrar al menjador de casa a l'hora de sopar, que ells dimarts anava a Barcelona per qüestions d'anar a llotja. Els tocinaires anaven tots els dimarts a la llotja i tal. I jo, quan va tocar la flauta, em va fer una il·lusió i vaig començar a tocar la flauta als 12 anys i assajava pels escoltes. Jo no sabia que això seria determinant per la meva vida. Per això, quan van fundar els bordegassos, jo que era flautista, doncs vam començar també la recuperació de les gralles. I aquí ho tenim un capítol ja també ja absolutament important. Enmig de tot això, dintre de la cultura popular que dius, jo, els anys, aquests anys, quan 68, 69, 70, 71, faig una cosa que és, feia escultures, havia fet els gegants de la Geltrú, que em va ajudar el Fidel Claramunt, perquè no m'acabava de sortir, era una obra massa forta per mi, però vaig fer una cosa que és que vaig veure que totes les figures de pessebre desapareixien i eren substituïdes per figures de plàstic. Nosaltres vam fer una cosa que es deia el paufir a la Geltrú, dintre dels moviments així d'alternatius, que era el Josep Torelló. Anava molt avançat a la seva època. Era el nostre cap del clan, diguem-ne, un dels caps. Però el que ens va donar més exemplaritat i més pautes a seguir a la vida. I aleshores ell va muntar el paufir, que era una fira de Nadal, que la van fer a la Geltrú. Va durar 2 anys. Com també vam muntar allò de la cavalcata dels carros per la festa major de la Geltrú. Carros tirats per burros que sortien per la Rambla i aquests carros es convertien en parades d'atracció de fira.
durant la festa major de la Geltrú, també aquests anys. Coses molt potents. Jo vaig a buscar un burro per portar un carro d'aquests i vaig anar amb el burro fins a l'Amparo. I portàvem, eren uns carros que passaven per la Rambla, van fer una maqueta que els de les autoritats municipals deien, se la tiraven d'una part de l'altra de l'escola de comissions. Ospoi, això ho voleu fer? No van autoritzar. Però o sigui, els carros, el Pau Fir, i al grau del Pau Fir vam descobrir que totes les figures eren de plàstic. I hi havia una fàbrica aquí a Vilanova i tot, al carrer de Cabanyes, per cert, era una família. I vaig jo, de la figura del pessic, que dèiem, la figura de fang popular. I jo em vaig fer, si era el 69, 70, 70, 71, vaig fer-ne un joc de quasi 20 figures, era Naixement, Anunciació i Pastors i Àngels. 20 figures que els... Jo vaig fer una cosa, vaig fer-me les capses i un escultor, que era un ceramista, que era el Milà, com se deia? Santiago. Santiago Milà, jo em feia les capses de fusta i tot, i va dir, escolta, tu ets escultor, no perdis el temps fent envasos, que ho faci un altre això. Tu fes escultures, però aquesta capsa de fusta, amb compartiments i amb palla, amb les 20 figures, valia 1.000 pessetes. I en vaig fer 40. 40.000 pessetes era per mi una fortuna. Vaig fer 40 aquella. I els vaig vendre tots. Els vaig vendre totes, 40. Jo en tinc una. Sí, tens una capsa o una figura? Tinc les figures, la capsa. Ja. No sé. Però vull dir que és una aventura que vaig fer a la meva vida. Jo vaig fer, quan em vaig casar, Paquita, que ara vaig fer un joc, que el tinc allà en una vitrina, però que em vaig fer per un diorama dels pessebristes. Però ja vaig deixar de fer escultura. Quan em vaig començar amb la cosa dels instruments, l'escultura va quedar anul·lada. A part que vaig fer una exposició l'any 72 amb el Pep Duran Esteve i amb una noia que es deia Domingo, com es deia de nom? Carme. No es deia Carme. Bueno, una noia que era una fora de sèrie que havia guanyat tots els concursos a l'Escola d'Arts amb una aventura, després ja no, hòstia, s'ha diluït. Teresa. La Teresa Domingo. Teresa Domingo i el Pep Duran. Jo vaig veure, amb aquells dos companys que vaig fer, jo el més gran dels tres, vaig veure que el que eren, els artistes eren ells, que jo era un firaire. I aleshores va ser quan vaig, l'escultura vaig plegar, vaig deixar-ne de fer, perquè ells eren artistassos. I havia tractat també el Cardona i vaig veure el que era un artista. L'Armand Cardona Torrendell, que va fer Els Diables, va fer una cosa extraordinària que va marcar època, que és el Ricard mitificat, els vestits que va pintar, i el Cardona va fer uns vestits aquesta època, l'any 80. Això no, els 80 ja. Sí, sí, sí. Va fer uns vestits que jo vaig tenir molt contacte amb ell amb això i va dir, no agafaré cap dels símbols del Ricard. Cap ni un. I va agafar la seva simbologia i va fer una cosa nova, absolutament. Va fer un canvi de paradigma i va posar, i va fer una mostra d'una cosa que jo sempre, és el que he intentat a moltes intervencions que he fet, que és respectar la tradició, però amb llenguatge d'avantguarda. Això costa molt de fer. D'entrada has de conèixer molt bé la part de tradicional per poder innovar i no fer una xapussa de nou ric, diguem-ne. Aleshores, combinar la tradició amb l'avantguarda és l'ideal. I el que fan el País Endavant i el que ha fet anar a Catalunya davant des de molts segles. O sigui, tot el modernisme, el noucentisme, combinar això, agafar els noucentistes, que són molt criticats en moltes coses, agafen els balcons del segle XVIII i els fan amb el Ràfols, el Josep Francesc Ràfols, l'arquitecte, el fa del segle XX, i amb el mateix esprit, el mateix estil, però amb els moderns, i surt una altra cosa i és la mateixa cosa. I el Cardona amb això ho fa amb els Tirs dels Diables. A partir d'aquí marca època. A nivell nacional, això, el paradigma aquest. Paradigma és a nivell nacional. Sí, sí, sí. Sí, a més, sí, sí. Bueno, si llegiu l'Espriu Món de Cardona Torrendell, és, pocs versos, és tan definitiu que és, el va conèixer perquè va fer escenografies per l'Espriu i es van tractar, no? I aleshores, ospa, és definitiu. Abans de tancar aquest capítol de Carnaval, què recordes d'aquelles èpoques teves, ja que som a Vilanova? Que anàveu a fer un partit de futbol. Sí, quan érem escoltes, quan érem escoltes... No, el que recordo primer és sortir a casa
i apedregar-me uns compersers a la plaça Llarga, el dematí a sortir, i venia un pescador amic meu que venia a fer hores a la tocineria quan no havíem anat en marxa, un pare, però ell treballava a Priera, però era pescador, era de la platja. I em veu i em para la mà, nen! I vaig fer, para les mans, i em va posar un grapat de caramels, i em vaig pensar que allò era xauxa, o sigui, no sabia el que m'estava... Això era l'any 57, sí, exactament, l'any 57. 57 el primer que van sortir. Sí, l'any que van sortir. Jo tenia 6 anys. Dia, eh? Jo tenia 6 anys. El meu pare era regidor del 58 al 61 de l'Ajuntament de Vilanova, i va ser dels que va intervenir a la sortida del Carnaval. Podria explicar moltes coses del meu pare, sens dubte, de persones que m'han influït, evidentment que hi ha el meu pare. I va fer una cosa extraordinària el meu pare, quan era regidor. Quan van tancar el Pujol a la presó, hi va haver unes pintades a Vilanova que deien Llibertat Jordi Pujol i Pujol Catalunya. I van sortir, eren dos xicots joves, que un va morir fa un mes, ara fa un mes. Eren dos xicots joves que eren vilanovins però que estudiaven i vivien a Barcelona, i ells coneixien Vilanova, però Vilanova no els coneixia amb ells, perquè havien marxat de jovenets de Vilanova. I van sortir de la tocineria de casa i van pintar tot Vilanova, i el meu pare, ospe, jo tenia 9 anys, no, és que no em cap al cap, i tenim 4 germans, que siguent regidor, assumís aquest risc. No, el meu pare era, el catalanisme li venia de familiar, però el lloc de contacte era la llibreria del Joan Ballester. Els dimarts quan anava a Barcelona, allà va conèixer l'Espart, i va conèixer Josep Espart, i va conèixer molta gent. Doncs aquests xicots van pintar tot Vilanova, i quan el meu pare arriba l'endemà a l'Ajuntament, el tinent d'alcalde de Governació estava fet el cobro, i el meu pare li va dir, escolta, però diu, això ho tenim tot controlat, no sé què, i va dir, el meu pare no deia mentides, que era un bon cristià, va dir, han vingut de Barcelona a fer això, no hi ha ningú a Vilanova capaç de fer-ho, això. Hòstia, si hem pintat a l'esmercat, hem pintat a l'escola de Fèlix, hem pintat el que coneix tothom, tens raó, Ventura, quan no hi havia caigut. No cal que busqueu, que Vilanova no ha sigut. Ha sigut gent de fora. I era veritat. Doncs un d'aquests li vaig enviar ara per Nadal una foto d'una pintada i vaig dir, bon viatge pels guerrers, que al seu poble són fidels. I ell no la va entendre. Aquest em va dir, escolta, que és d'on t'ho has tret això? No sé què, tal i qual. I ara era un parent meu que va morir fa un mes, pobret, que tenia 80, passava dels 80 ja, però llavors quan va fer això en tenia 20, eh? Ja dic, el 58 el meu pare estava al ple que van decidir que el 57 surt el Carnaval sense, només amb autorització tàcita, i el 58 surt oficialment ja. Però llavors inventen, no diuen mai Carnaval, diuen festes d'invierno, fan lo de la com ho deien, la reina, no? La reina, la comparsera d'honor. Això, la comparsera d'honor, etc, etc. I com recordo Carnaval, doncs a nivell de quan de militant fèiem una alternativa radical, que és que el dia de diumenge de Carnaval organitzàvem un partit de futbol al pati dels Escolapis, els escoltes. O sigui, passàvem del Carnaval oficial, que era i de les banderes i de l'Ajuntament i del Carnaval. Potser, per una banda, hi havia tot aquest pòsit cristià que venia del segle XIX d'anticarnaval. Els cristians, el catòlic, feien alternatives, feien obres de teatre, o concerts, o comèdies de riure, però Carnaval sempre no, era rebutjat. I nosaltres potser, amb aquest esperit potser de la Iglesia per una banda, i per l'altra banda, antisistemes, que on l'Ajuntament se'l fa seu, per l'altra, no n'érem conscients que el Carnaval era trencador. No n'érem conscients. I fèiem una alternativa absolutament radical, que és un partit de futbol. Hòstia, manada menys, on te caiem? Tampoc n'érem... Bueno, però llavors el Barça era una altra cosa, el Barça de la Cubala, però bueno...